terrassanoticies.com. Que també s'acompanya i hi ha tots els representants dels eixos comercials de la ciutat. Alguns avui per motius de feina, evidents, és dia laboral, no es poden acompanyar, però també els tenim aquí presents. I moltes gràcies per un any més acompanyar-nos aquí en aquesta roda de premsa. Bé, ja ho sabeu que en l'arribada d'aquest mes de desembre, doncs ja comencem tota la campanya, aquesta que ja el cap de setmana ha estat molt farcit també, per explicar una mica aquest ambient de Nadal que es genera a la ciutat per viure, per conviure i per respirar Nadal d'una manera molt especial. El passat divendres feien l'encesa de llums al barri de Sant Pere Nord, també inauguraven la Fira de Santa Llúcia i també el pessebre al Raval de Montserrat. Un canvi en el format habitual que respon bàsicament a l'objectiu de reforçar el compromís i l'aposta pel comerç de proximitat i els eixos comerciants, impulsant un acte de ciutat també com l'encesa de llums de Nadal prèviament a la inauguració del que són els elements més tradicionals d'aquestes dates, que és la Fira de Santa Llúcia. Cal, i vull explicitar-ho, agrair un any més doncs, als eixos comercials de la ciutat que avui doncs, ens acompanyen aquí i estan ben representats, que després us explicaran també les activitats que es faran en els diferents barris i districtes de la ciutat. Una part molt, molt important de l'èxit del Nadal aquí a la nostra ciutat recau sobretot en vosaltres i en la vostra feina, en els comerços i les associacions i entitats que feu tot el possible perquè sigui així. Un cop més, doncs, volem agrair-vos la bona feina que feu als diferents eixos comercials perquè la ciutat visqui un bon ambient de Nadal. Durant els propers dies, ja ho sabeu, la ciutat acollirà desenes d'activitats destinades a tot tipus de públic, sense distincions, concerts, activitats a les biblioteques, als museus, bals, espectacles i tota una gran programació de temàtica nadalenca. M'agradaria destacar, entre d'altres, les diferents activitats que tindran com a escenari i epicentre la Seu d'Ègara, un conjunt monumental que, com sabeu, està en la recta final per si pot ser declarat Patrimoni de la Humanitat. Enguany, al marge de les diferents activitats que acull tradicionalment el recinte, com ara el cicle de Nadal a la Seu, també s'ha preparat un projecte molt especial i molt espectacular i al que us convido a tots i a totes a participar. El proper dijous 13 de desembre, la Seu d'Ègara acollirà un espectacle artístic de videomapping. Es projectarà les façanes de les tres esglésies que conformen el conjunt monumental. Aquesta és la primera vegada que es farà a Catalunya un espectacle d'aquest tipus. És una presentació molt innovadora i que el que volem que vingui molta gent, perquè es tracta també de fer un nou impuls per aconseguir que finalment sigui declarada per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. Així, vull ressaltar-ho, esteu convidats i convidades i penso que, a més, per la qualitat mereix la pena. Així doncs, aquesta novetat també destacada se sumarà als que són els actes ja més tradicionals lligats a aquestes festes, com el que és l'exposició de pessebres, la mostra a la catedral, que aquest any, com sabeu, com feien el diumenge a la tarda, s'amplia a la inauguració en la Sala Montconil d'aquesta exposició de pessebres de l'agrupació pessebrista de Terrassa. Deien l'altre dia que serà la més gran que s'ha fet mai per cap agrupació, tenint més de 70 pessebres, i que coincideix també en aquesta celebració que fem dels 75 anys de l'agrupació pessebrista de Terrassa. I si parlem també de temes tradicionals, doncs evidentment
no ens podem oblidar de l'arribada del Patxi Xiu-Xiu, dels concerts que assenyalava abans de la Seu d'Ègara, de l'oferta lúdica també del Saló Lloguem, del cicle de sons de Nadal, la cabalgada del rei o l'home dels nassos, a més de les moltes altres propostes que es complementen en les campanyes organitzades pels eixos comercials, com la Fira Tradicional d'Hivern a la Rambla i la Fira de Santa Llúcia, que com sabeu ja està activa a la plaça Vella. El 31 de desembre l'Ajuntament organitzarem de nou i ja per tercer any consecutiu una revetlla de cap d'any, en què ja comença a formar part també de l'ampli ventall de tradicions nadalenques a la ciutat. Es tracta d'una cita que, com sabeu, reuneix molta gent que dona l'oportunitat de viure aquesta festa, aquest ball, a nivell familiar, i és, creiem que és també una oportunitat per moltes famílies que, encara que hi ha ofertes d'oci, no tenen una oferta familiar i aquí tenen aquesta possibilitat. Des d'aquí també us volem convidar a participar en una gran festa que aquest any tindrà també un gran conductor, el Pep Plaza, que sabeu que és una persona que ens ha fet riure moltíssimes vegades i que a més tindrà també música en viu a l'orquestra d'Alton Bank, una orquestra també de ciutat força coneguda. També us puc anunciar que avui que ses majestats, els reis, arribaran, com sempre, al 5 de gener, a 5:15 al districte 2, i ho faran en helicòpter aterrant al camp municipal del centre parroquial de Sant Cristòbal, on seran també obsequiats en una festa de benvinguda abans de la cabalgada, que, com ja sabeu i coneixeu, és una de les més lluïdes també del país. Totes aquestes propostes fan del Nadal a Terrassa una festivitat, jo crec que única, especial, i que podien dir que té denominació d'origen. Terrassa fa Nadal. Aquest és una mica l'esperit de les nostres festes, que un any més doncs, s'han intentat plasmar també en el vídeo que podreu veure tot seguit, que veig per aquí les ànimes d'aquest vídeo, els realitzadors, els artistes, el Joan, la Laia també, que han participat i que està també coproduït per Canal Terrassa i en la col·laboració també, com deia, de la productora El Coco i de Barcelona Clàssic Concert. Un vídeo que vol convidar a tothom a viure en il·lusió aquestes festes, a fer-se les seves i a compartir una mica també aquest esperit del Nadal, sortint al carrer, vivint i respirant aquest ambient i participant en totes aquestes activitats organitzades pel teixit comercial també i pel teixit associatiu. A més també de reflexionar, que jo penso que sempre està bé en aquests dies de Nadal, de la solidaritat que s'ha de tenir i que d'una manera especial ens interpel·la també a intentar ser solidaris, ser millors i construir una ciutat millor.